Bon dia a tots, benvinguts en aquesta sessió del nostre ciclisme de sala que pren per títol Camí del Priorat. Començarem fent 3 pujadetes de 5 minutets amb una petita sorpresa final, així que anem a agafar temperatura, comencem a activar-nos per aquesta primera sessió, porta la mà al canvi i comença a buscar resistència als pedals. Enganxa el ritme, ja el tens. Som-hi, som-hi! Busca una posició còmoda, un pedaleig rodó. Empenya els pedals cap avall i recull la pedalada per darrere. Som-hi! Flexiona braços. Tota la força a les cames. Anem amunt! Ja tens el ritme. Continua dalt. Som-hi, som-hi! Si tenim 5 punts de resistència i el 5è és el més fort, ara estem en un primer punt. Punt número 1. Escalfament, agafem temperatura. No cansa. Encara no. Seguim a dalt. Amb una resistència d'un 1/5, una resistència molt fluixeta per començar a agafar temperatura. Es despengen de l'arbre les taronges senceres, van trenant les arrels i floreixen. Ja ha marxat el neguit de vacances, aquell lloc pel naufragi que encalla. I ara sí, asseu-te. Continua al mateix ritme i ara ja, si vols, posem un punt i mig de càrrega. Una mica més. Ara. Per preparar tot el que vindrà. Una càrrega molt fàcil encara, estem escalfant. Les nostres mans, les nostres ales, aquí en l'ocàs dels meus principis. Aquestes 3 pujades que farem amb aquesta petita sorpresa final tenen per objectiu començar fort i acabar cadascun al seu límit que busquen el dia d'avui. Et convido a exprimir-te molt. Al final de cada pujada, continua'm assegut. Tenim una càrrega d'un punt i mig sobre 5. Estem escalfant. Tranquil·litat. Respira. Recull la pedalada que sigui ben cíclica. Empenys cap avall i reculls per darrere. A l'estiu per llançar birres i platja, quina tarda va Un punt més de càrrega. Ens situem en un 2/5. Som-hi. Ara. Anem-hi. Recorda que amb ciclisme de sala el tronc no s'ha de moure, només es mouen les cames. Així que malic endins. Activa el teu core i pedala amb les cames. Braços relaxats. Anem amunt. Segueix escalfant, agafa temperatura i prepara't pel dia d'avui. Relaxa els braços, afluixa les mans i totes les teves forces a les cames. Anem avall, som-hi! Amb aquest pedaleig ben rodó que ja ens fa caure les primeres gotes de suor i ens fa estar preparats per la primera pujada. Vas molt bé. Segueix amb mi. Si ho necessites, el primer glopet d'aigua. Continua amb aquesta càrrega d'un 2/5. T'has de notar escalfada, activada i preparada per aquesta primera pujada que encara no arriba. Anem amunt. Accelerem una mica el pedaleig amb la mateixa càrrega des d'aquí dalt. Molt bé, vas molt bé. Canvi de rols, apreta el gas. Seré love you more than my life. Aquesta nit et trenco el tant. Afluixa les mans, tota la teva força a les cames. Love you more than my life. Aquesta nit et trenco el tant. I la nena vol anar
aquest escalfament des d'aquí dalt mateix. No baixis, porta-la amb el canvi i apretem fins a un 2,5. Ens quedarem aquí fins que comenci la primera pujada. I llavors et demanaré més. Encara no. Tenim un 2,5 de càrrega. Canvi de rols, apreta el gas. Soy el love y humor de my life. Y esta nit et trenco el tango. I la nena vol mandanga. Tanquem el matalàs. Vinga, som-hi, anem perfeccionant aquesta tècnica de pedaleig aquí dalt. I la nena vol dir Les mans fluixes, tot el pes a les cames. Pedala rodó. Malic endins, activa el core perquè la força l'imprimeixis millor en els pedals. Som-hi, 1, 2, 1, 2. Aguanta aquí dalt, acostuma't en aquesta forma de pedalar, així aixecada. Començarem la primera pujada des d'aquí dalt. No et toquis la càrrega, anem perfectes. Ho intentis més, no em fas pena. Jo parto la reina del meu temple i te giren l'esquena. Tinc sang a les venes, tinc totes les eines, tinc tota l'essència, domino la vaina, lidero l'escena. Ja comencem a notar aquesta respiració una mica més forçada. El calor ja s'aixeca, em sento com Ens apropem al peu la vella reina del primer port. Recordo, una pujada de 5 minuts. del mèrit. Potser Començarem tots junts, però mai cauré de volar. però arribarà primer el més fort. Ai, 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 el meu cor no pertany Continua dalt. mai a cap night. Sóc Vas molt, molt bé. volant per l'espai. I és que aquesta pressa com un mai et fa volar fins l'espai. Ai, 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 el seu cor no pertany ara. Prepara't, prepara't. Som animals. Ja veus la primera muntanya del dia. Una muntanya de 5 minuts. Pressa com un mai et fa volar fins l'espai. Aguanta aquí dalt, no t'asseguis. Era necessari una mica de pari per posar-te Mateix ritme, aguanta dalt. la mà. Ens farem una Mateixa càrrega. de la missa que hi veig oficial. No se m'oblidarà tremenda xapa que ens Som-hi, últims segons per començar el primer port. Recordo que comencem tots junts. Mà a la càrrega, apreta. Som-hi. la una, un petonet, Comença la pujada dues, calmem amb una càrrega d'un 3,5 tres només cal sobre 5. dos i no ens faltava res més per Mans davant del manillar. Ajuda't. si fem tres no que ningú em digui Continua, continua. ja comptava Ara, no te m'asseguis. res més em van dir que han tancat Som-hi. i els vaig dies perquè si el món és Ara la respiració ja s'acosta també ho faré al límit. a la una un petonet a les Continua dalt. calmem la set a les tres només cal Anem agafant ritme, les cames ja comencen a queixar-se. tenia tot Segueix, segueix. oblidarà tremenda xapa que ens va Aguanta aquí dalt. un remember Imprimeix la força necessària als pedals per aguantar el ritme. Vas molt bé, molt bé. la gent de només tu i jo dos abarques i un banyador i el primer petó que Som-hi, classe. parava Primera part del port passat feta, però seguim pujant. que era predes Queda el més dur. Seguim tots junts cap amunt. pel racons els dos sols d'amagar Anem avall, som-hi! la una un petonet a les I ara, qui vulgui, petitíssima càrrega més. només quedava Qui ve amb mi, qui ve amb mi? dos i no ens faltava res més perquè amb tu Uah, tenia tot Déu-n'hi-do, som-hi! Continua assegut. Un pedalet rodó. Ara, el pedaleig va cap avall i reculls cap amunt. Aguanta, aguanta. Ara, recorda, per utilitzar tota la teva força, malic endins, tota la força, als peus. Aguanta, aguanta, aguanta.
Vas molt bé, seguim tots junts. Vinga, classe, que la primera muntanyeta la superem junts. S'ha d'atrapar, fes que avui sigui especial. Aguantes, asseguda. Que piqui, que piqui. Que és massa gran i el desig. Tenim una bala aquí darrere, a la recàmera. No és per ara, encara no. Aguanta aquí. Cap amunt, som-hi. I... Som-hi, classe. Queda una recta. No vaig comprar els bitllets i no Una llarga recta fins a dalt. guardo precipitar. No te m'asseguis. No et vaig fer quin pat, Deixa caure el teu pes a cada pedalada. no et vaig escriure un WhatsApp. Ajuda't. Em va faltar coratge. Anem molt bé. Canviar Arribarem tots junts. capaç potser A dalt, aguanta'm. el que només fa el valent. Hi ha una llei universal. Som-hi. Cada instant s'ha d'atrapar. Fes que avui sigui especial. I ara, mala càrrega. Pugem a un 4. Vine amb mi, vine amb mi. Va. Busquem un 4 sobre 5. Desig és infinit. Que costi respirar, que notis les cames que cremen perquè estàs arribant dalt. I arribaràs amb mi. T'ha de costar molt ja, t'ha de costar molt ja. Ja estàs arribant. Aguanta aquí dalt, que treballi tot el cos per un mateix objectiu, per arribar a dalt. Tal que em cal. Ets impuls embranzida per fer un triple mortal. Llei universal. Tu ets tot el que em cal. Em desplegues, m'ofegues, m'escrius. Sí, senyora. Ja no t'asseus fins que arribes dalt. Estem en un 4 sobre 5. Les cames cremen molt, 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 molt. Però saps què? Després baixem, per tant, aguanta'm aquí. Aquí al meu costat. 9 segons. S'accelera. Vine, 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 vine. I asseu-te. Treu càrrega. Treu càrrega. Treu càrrega. Càrrega d'escalfament. 1 sobre 5, molt fàcil, molt fàcil. Ves enganxant el ritme. Una càrrega que et permeti notar una mica de càrrega, una mica de resistència. Ara. Respira, eixuga't la suor i un glop d'aigua. Comença aquesta baixada. Intentem fer-la ràpida, que ve la segona pujada i en tenim ganes. Per tant, accelera les teves cames amb el malic endins, sense deixar les cames mortes, amb molt de compte. Som-hi, busca-ho. Aquí, aquí. Sap que quan vulgui soc tota seva. Sap que tinc la combi completa. Catalana de Barna i Ratxeta. Ho tens? Sí? Val. Malic endins. Que no votis. Recull la pedalada. Si has arribat fins aquí, pots fer-ho. Pots fer-ho. Prova-ho. Pedalada rodona. Que no votis. Ara. Amb les cames ben activades. Vas molt bé. Sí, senyora. Seguim baixant. Recupera. Tenim molt poca càrrega, però les cames van molt ràpid. Que bé, classe. Som-hi. Braços relaxats. Que bé, aquesta primera baixada. Ja tenim la primera pujada feta. Se'n queden dues. La teva pell, sabor a mar. No puc
Aguanta aquesta cadència. Difícil de portar si has arribat fins aquí. És que pots acabar de baixar. Malik endins, activa el teu core. I on, vas perfecte. Que bona classe. Continua. Cap avall, cap avall, cap avall. Un poc més i somriure en les fotos, ja vindran ells a parlar. Braços relaxats. Dir que estic loco. Malik endins. Encaixar, Tota la força a les cames. usar eixa moto, queda tragar i Resistència d'escalfament. 1-2 sobre 5. Ser la persona exemplar, pots suportar els insults, el rumor, el judici, saps que és el preu a pagar. Pots ser el més diplomàtic, el rei del trapezi, pots aguantar... Aprofita. Pots observar... Les revolucions han baixat. Ara comença... No respires tan fort. Estàs preparada per la segona pujada. Continua baixant. Mala càrrega. Punt més. Aquí. Mig puntet. Lo just perquè les cames es frenin un pèl més. Glopet d'aigua si ho necessites. Estem acabant la primera baixada. Que bé. Primera feta. Relaxa els braços. Mans tranquil·les. Tota la força l'imprimim amb les cames als pedals. Vas molt bé, classe. Totes juntes cap a la segona pujada del dia. Vinga, va. Molt bona cadència per començar aquest segon tram de muntanya. On la freqüència cardíaca no baixa massa. Prepara't. Veus la muntanya? Hem d'arribar a dalt. 10 segons. Les cames s'afluixen. La càrrega va amunt i... Entra. Càrrega de 4. No la tocaràs fins a dalt. Aguanta baix. Càrrega de 4 sobre 5. S'ha d'haver notat un canvi molt brusc. Entra. On. Molt bé. Que bones. Entra. Que t'espero. Tens 5 minuts per arribar a dalt. Un puntet més. Comença aquesta segona pujada de 5 minuts. Anem amunt i... No em busqueu que jo no estic, ja dormiré quan s'acabe l'estiu. Vinga, aguanta'm aquí dalt. Que bones. La càrrega de 4 sobre 5. Si l'aguantes aquests 5 minuts, arribarem dalt molt ràpid. Segueix amb mi cap amunt. No t'asseguis. Aguanta. Arribant a la meitat de la pujada. Entra! Que t'espero aquí al meu costat. Va, cap amunt. I no em busqueu que jo no estic, ja dormiré quan s'acabe l'estiu. La percepció d'esforç ha d'estar ben bé en un 7 sobre 10. 10 és el teu màxim. 7 sobre 10. Ciutats a sota del mar, fantasmes nuclears i sents l'angoixa pel carrer, no hi ha sortida. De nit crema l'asfalt. Notes les cames de la primera pujada? No em despertaré fins que Doncs imagina't, dia. com estaran a la tercera? Treu-te la cuirassa. Segueix.
Pugem, totes juntes. Totes juntes. Hem de parlar, quin sentit té continuar. Si tu no m'has Prepara't, que anem avall. I tot el món i tu just a temps te'n vas. mateix ritme, mateixa cadència, no fluixis. Em vols, veuré caure el cel des del portal. Torna a dalt. I sempre que t'asseguis, respira fons. T'ajudarà a baixar un pèl la sensació d'esforç. Torna avall. I Dius que em nego a respira, el desastre. que segueix cap amunt. Serà tard per saber. Carretera amunt. M'he quedat sol resistint a l'absurd. Últim terç de la segona pujada. Aguanta la mateixa càrrega, no la treguis. Casa. Mentre el sol m'abraça. Aguanta asseguda. Pedaleig rodó, recorda, t'ajudarà moltíssim ara. Aguanta. S'escolta el món i tu just Relaxa els braços. no puc marxar. I recull la pedalada per darrere. Caure al cel. Prepara't, que ara sí. Amunt. Ajuda't amb tot el cos per imprimir la força necessària per arribar amb mi a dalt. Vas molt bé, vas molt bé. Vas molt bé, és el tram final. Si has arribat fins aquí ja no pots parar. Juntes fins dalt. Vas molt bé. Segueix dalt. I S'escolta el món i tu just segueix. no puc marxar. Ajuda't amb tot el cos per pedalar des d'aquí dalt. Ens asseiem avall. I ara es noten les cames. Respira profund. Estem arribant dalt. Estem arribant. 10 segons. Últim esforç. Queda't asseguda. 5. Som-hi. Mala càrrega. I avall. Càrrega de 2. Això sona perill. Glopet d'aigua. Que bona. Felicitats i gràcies. La família. Eixuga't la suor Que ellos sonaban cuando no sonaban y sobran i tornem a connectar amb la sessió. que ellos sonaban cuando no sonaban. Anirem accelerant les cames amb aquella cadència que ens encanta de baixada. Càrrega de 2, càrrega de 2. Porque yo cantaba con ellos Anem accelerant fins que entrem. I on. La gang activada sempre estan rulant. A la ruleta beats diners explotant i em deixo un bagul. Compte amb les cames que no vagin mortes, sobretot. Tabaco a la cartera portem un Si pots mantenir la cadència, el teu nivell és molt alt. com està xati fumo el tabaco Molt alt. portem un Malic endins, es diuen sense rebotar, entro pel barri entro 3 sense pes a les mans. On. Boníssima, vas molt bé. Hem aplicat la pressió. I Mouen la xapa, reboten les plaques. on, Terra de vins i de nenes ben On? plaques. Arribem amb set, ja et podrem les... aguanta aquí. La carbonella agafa l'escopeta. Ja et podrem les butxaques. El teu noi Si ets capaç de mantenir la cadència, però no la càrrega, baixa una mica. una baby segura de... Aprofita que la carretera fa baixada. On. Jo també donava disculpes. Sempre és estiu. Traga't el caliu. Uau, Ens fem caliu. On les vostres dones no vas molt bé. para de Aprofita la baixada. la mare que tu tinc de fer. Una copa per la moreneta. I ara vas Cada cama que faci la mateixa força que l'altra. y sobran paraules per tots els que ho saben. És que ellos sonaven quan ells no sonaven. I sobran Malic paraules endins. per tots els que ho saben. I Perquè jo cantava quan ells no cantaven. Dins del club sonaven. Perquè jo cantava quan ells no cantaven. Dins del club sonaven. agafa't el manillar, però braços relaxats. Sospira. Costa un moment de fer tiquití. Un punt més de càrrega. Antes jo sortir d'aquí. Aquí. No hi ha bon Aquí. sense 2 i mig.
2,5 sobre 5. Les cames noten resistència, s'ha de treballar la baixada també. Amb una bici de sala sempre treballarem a la baixada. La càrrega mai estarà a 0, ja m'entens. 2,5 sobre 5, segueix avall. On? Ara. Vine. La tieta amb la gula es passeja buscant pastís. Aquí. Cada solter de la sala Respira. Et queda una pujada. I t'he preparat una petita sorpresa pel final, també. De cop cuando tú vas yo vengo de allí. Disfruta la baixada. Centra't en treballar des del core, des de l'abdominal. Malic endins. Activa l'abdominal per no botar, per ser eficient, per anar ràpid. I... On. Meravellosa. Som-hi, cap avall. Relaxa braços, relaxa espatlles. Ara molt millor. Arribant a peu de port de la tercera pujada. Totes juntes, Com sempre, ja ho saps. I... Prepara les cames. I això d'aquí. Que anirem una mica més ràpid. Arribant a la tercera muntanya. Disfruta aquests últims segons de baixada. Que comencem a pujar. Per tant, ara ja, mal canvi. No el toquis. I entra amb la música. Ara sí, ves pujant la càrrega. 1, 2. Càrrega de 3. Asseguda. Ara, notes el canvi les cames, Cada peu de port crema més que l'anterior. Tot el pilot junt fins a peu de port. Ara, la tens? Tens la càrrega de 3? Aguanta asseguda, per tant. I. És ara, quan has de recordar el pedaleig rodó. Ara que pica amunt. Prepara't. I amunt. Ara ja, ajuda't amb tot el teu cos per pedalar. Mà a la càrrega. Pugem a 4. No baixarem mai ja. De 4 ja no baixes. Jo t'ho prometo. Promet-m'ho tu també a mi. Ara ja la càrrega. Només es tocarà per pujar-la. Només per pujar-la. Aguanta dalt. Boníssima sessió en la que m'estàs acompanyant. Ens asseiem. Anem-hi. Aprofita per respirar fons. Si pots baixar una revolució respirant fons, m'ho agrairàs d'aquí uns minuts. No perdis la música. Cada canvi d'estil s'ha de notar a les cames. Tornarem dalt. I... Agafa ritme, mou-te. Ara. Si tens alè, la pots cantar.
aquesta cançó d'estiu. Som-hi! Montseny enrere i rodarem per 1000 camins. Carretera i manta i la guitarra entre els dits. Amb el bombo negres i 3 acords en tenim prou per invocar els déus del rock. Aguanta dalt! Deixa que et canti una cançó. Molt bona. Una cançó per al somriure més bonic aquesta nit. Demana ajuda als braços si les cames es queixen. Tan salvatge i tan catà. I ara sí, avall. Agafa't al centre del manillar. Relaxa les espatlles i les mans. Aprofita't d'aquesta força que tens cap amunt per pedalar rodó. Canti una cançó. Segueix amb mi. Una cançó per al somriure més bonic d'aquesta nit. És una pujada salvatge Tan salvatge i tan catà. i la farem juntes. Aguanta dalt, a baix. I ara, atenció, perquè pugem a 4,5. Cada dia sigui diferent. 4,5 sobre 5. No has de tenir massa marge més. Els detalls. Som-hi. Que no ens faltin mai les forces. Asseguda, asseguda. Pedalet rodó. D'aquest maleït. Agafa't davant, però no pugis. Som-hi. Deixa que et canti una cançó. Continua asseguda. Aprofita't del pedaleg rodó. Somriure més bonic. Recull el pedal per darrere i arribaràs dalt amb mi. 1, 2, 1, 2. Salvatge i tan catà. Ara. Com jo. Ho estàs fent molt bé. Fins aquí, si has arribat fins aquí amb mi ja saps que hem d'arribar a dalt. Continua asseguda, pedalant rodó com ho fas. Molt bona sessió. Segueix imprimint força els pedals, tant com fins ara. Per arribar a dalt. Última recta. Veus el cim? Doncs allà anem. Allà anem. I cada cop el tens més a prop. Somriure més bonic d'aquesta nit. Que ets tan salvatge i tan catà. Últims segons. Deixa que et canti una cançó. Més, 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 més. Bonic d'aquesta nit. Més. Que ets tan Continua, catà. que hi arribes. Segueix. Més. 10 segons, més encara. Que ets tan catarra. I ara sí, que arribes dalt, baixa una mica i directament vés a buscar la música. És un Barcelona, no sé què fer. Accelera les cames i baixes la càrrega a 2, ja ho saps. Em mires als ulls i sabem que no hi ha remei, toca despedir-nos. Començo a patir. Però quan baixo del cotxe la pena se'm passa per Uau. tornar a sentir La tens? soroll de La tens? plaça. No som Va. jo com a casa. Des d'aquí, I si troba a faltar, t'he deixat poc temps de descans. aquí tot se'm passa. I a cada nit que passo aquí I ara, com que ja saps com es baixa, beu aigua. el teu record per pols i fum. I a cada nit que passo aquí estem més lluny. Perquè passen anys i panys, cada dia ens fem més grans. I encara que Recordo que aquesta càrrega de 2 fa que les cames notin una mica de resistència. Els que On? Ara sí. que sols ve per Nadal. El passeig no és el mateix, sense les pipes enterrades que després trepitjaré. Respira, sospira. Quan jugàvem a aquell joc, em Que girava bé que senta la última baixada. ara i jo m'escapo per la vorera. Aguanta el ritme De sempre, i deixa que el cos pedali ràpid les tristos ja no ens preocupen tant avui. i descansi també. Quan baixo del cotxe la pena se'm passa i va caient la nit i la gent I recordes aquella bala que et deia que teníem aquí darrere amagada? Doncs és per d'aquí uns minuts. La traurem i espero que l'hagis guardat fins ara. tot se'm passa. I a cada nit que passo aquí estem més lluny. Perquè canvia el teu record per pols i fum. Disfruta l'última baixada, I estem més lluny. que això s'acaba. Perquè passen anys i panys, cada dia ens fem més grans. I encara que haguem marxat seguim tots junts. I a cada nit que passo aquí estem més
aquesta resistència de 2, Que passo aquí estem més lluny. amb aquest pedalet rodó, Que passen anys i panys. on només es mouen les cames. I encara que haguem marxat seguim tots junts. Mateix ritme, mateixa càrrega. Seguim avall. Pedre per tots els camins, conèixer amics que li donen sentit, donar-se la mà quan estem en perill. La vida és dura, no anem a mentir. Som la família que va de parranda, no som els típics que donen la llanda. I ser bon rotllo és el que es guarda, no anem a dormir, la cosa s'allarga. Com vas, com vas? Meitat de la última baixada. Continua dins. Baixem juntes, recordes? Ho comencem i ho acabem juntes. Amor, amistat, família i futur. I avall, avall, avall. On? Exactitud, sou la poesia del nord i el sud. Vas molt bé. No bebies, mesclar harmonia i menjar-se el futur. Ai, la colla, si t'encantes diamants és la falla. O juguem tots o estripem la baralla. Vos triaria per anar a la guerra passant-nos la bota. Amb més cansament, amb més fatiga, més costa aguantar l'alta cadència de la baixada. En ciclisme de sala, ja ho saps, per això t'animo a donar-me aquest últim esforç. Perquè t'estimo de matinada, noto que et Mala càrrega. Si et veig Buscarem un 3. saps que de Això s'aplana. si em sento tan bé, serà perquè t'estimo. On? Que excita l'algoritme, és primavera. Amb una càrrega de 3. Serà perquè t'estimo. Si agafo És aquella baixada que s'ha de pedalar. tot el que avui et rimo, si et canto un himne, serà perquè I aguantes aquí. Això es fa pla, perquè després d'un pla hi sol haver una pujada. Què és el que farem ara? Directament, 5 de 5. encara estiguis amb mi. Última pujada del dia. Et demano 5 minuts de bala. Mala càrrega. Busca el 5, afluixa les cames. I prepara't, perquè anem a dalt. I... Serà perquè som-hi! Càrrega duríssima, duríssima, duríssima. 5 minuts, 5 minuts. tota la pista s'excita. Sí, és aquesta, és aquesta. Encara estiguis No t'has equivocat, 5 de 5. La tens? La tens? Doncs agafa't, perquè totes juntes arribem a dalt. tota la pista s'excita. La quarta pujada, la sorpresa, 5 minuts. Quina liada, serà perquè t'estimo de matinada, noto que et necessito, si et veig somriure, saps que de com m'animo, si em sento tan bé, serà perquè Segueix a dalt. canto el ritme, que excita l'algoritme, és primavera, serà perquè t'estimo, si 5 de 5. tot el que avui et rimo, si et canto un himne, I t'asseus, mateix ritme. amb mi tota la nit, el món ara ens espera, vol amb mi tota la nit sencera, vol amb mi Duríssim. tota la pista s'excita, Duríssim. necessita que I només ets al principi. estiguis amb mi, que ara O totes juntes, o no arribarem. Totes juntes, cap dalt. estiguis amb mi. Que dur, amunt. I som-hi. No et quedis enrere, que o totes o ningú. Tota la pista s'excita, perquè necessita Ajuda't als braços, ajuda't al tronc. I pedala, pedala, pedala. Ho estàs fent molt bé. tota la pista s'excita, perquè necessita que ara estiguis amb mi. Primer terç de la pujada. Fet. Anem a pels següents dos. Aguanta dalt, no te m'asseguis. Arribaràs dalt amb una satisfacció enorme. Si m'aguantes aquesta càrrega, amb aquest ritme. Ens tornem a seure. Som-hi. I... no toquis la càrrega. Recorda que és la pujada de comiat. La última, la més dura i la que ens reportarà major satisfacció.
Concentra't. Tens cames. Necessito això per arribar juntes a dalt. Va, va, va. Prepara la pujada. Mate ritme, Serà dur, però pots fer-ho. I... Ara sí, tot el pilot cap amunt. On, i un, ja ho tens. És teva. Càrrega 5 de 5. En breus arribarem dalt i haurà valgut la pena, no paris ara. Respira. Segueix. Segueix, que ja ho tens. Creu-me que ja ho tens. Percepció d'esforç. La meva almenys, 9 de 10. Vens amb mi o no, fins dalt. 9 de 10. Més, des de dalt. Més des de dalt. I amb això ens acomiadarem, fes que valgui la pena. Moltes gràcies per estar-me acompanyant a la tercera muntanya, la més llarga, que ens portarà a la que té les millors vistes, ja ho saps. Acompanya'm, no em deixis i no et deixaré jo. Estàs arribant dalt. L'última recta de pujada del dia d'avui, d'aquest camí del Priorat. Gràcies per ser-hi, gràcies per apretar i en 10 segons, saps què? Arribes dalt i ens espera la millor baixada del dia i m'assec i trec càrrega. Baixarem a un 3, on, 2, un 3 de càrrega. Les cames noten resistència. Un 2. D'acord, ja ho tens. Mira les vistes, eixuga't la suor i beu aigua. Ple està el camí de solitud i el destí que per fi s'equivoca, i pel barranc de les cames la boca. Baixarem a 2. Cants guturals, allà on la nit és agüita con sal. Un dos. La carn, els xocs i l'espera, les ungles, la sang. Una càrrega de 2, molt tranquil·la. Així escalfàvem al principi de la sessió. Tornem a la calma. Que regni la tranquil·litat. Sent la música, disfruta-la. És teva. Perduts perseguint el teu rumb, anem navegant, perduts. Una nit més m'has vist prenent esta metxa. Ara les cames estan servides i contentes. Deixant esta ruïna patent. Segueix relaxant. Polen amb vent, impuls, endorfina, gemecs, revolcons per la cuina. Penterra la reputació. Últim minut sobre la bici. Tu tranqui, soc jo. I et demanaré que m'acompanyis a fer uns bons estiraments. Ben merescuts, almenys. Aquests pelets i un bon record sembrant de vida els edredons. Anem navegant, perduts perseguint. Ara la respiració ja torna a ser tranquil·la. Anem navegant. Puc respirar amb la boca tancada. Les cames no fan mal. Baixem a la mínima resistència possible. Busca l'1. Li volem dir a les cames que això s'acaba, que ens hem d'acomiadar fins a la propera sessió.
I ara sí, frenem les cames del tot, Tens tot allò que m'engresca per dins. pugem i baixa els talons. Que és guanyar quan Estirem els bessons, tot el que hem viscut. deixem caure els talons avall. I el cel tinc la sort d'estar amb tu aquí. Estira les cames, Segur que no ens veuran aquí sota la... malica endins, busca autocreixement i nota l'estirament a la part de darrere, als genolls. Que no hi tinc cap palau. Molt bé. Però dins teu sóc el Respira rei. I que ens vagin fent les trampes, que ens anirem i baixa de la bici. fent. Sempre et vindré al darrer. Tirarem quàdriceps. Els protagonistes del ciclisme. Ajunta genolls, flexiona la cama de terra i apropa el peu a la pelvis. Molta pena. Canvi de cama. Perdó, que ens Doblego la cama de terra. Amago malic, activo el core. per fer marxa enrere, camins que s'han Fantàstic. separant. Creu una cama sobre l'altra i em deixo caure enrere, dins del meu cap, rotant la pelvis en fora per buscar l'estirament del piramidal. al fons de tot i me n'he adonat de lo Sospira que amb tu m'ho passava, teta, llagrimeta. i canvia de cama. Miro el teu xat, Que bé que senten. començar aquell codi inseparat. M'assec, roto la pelvis en fora i estiro bé. Tot s'ha acabat. Ara tot s'ha acabat. Recupera No hi ha cap raó i moltes gràcies per acompanyar-me a Camí del Priorat. Ens veiem a la propera sessió. i no hi haurà un perdó que ens torni a fa uns anys. I no hi ha cap botó per fer marxa enrere, camins que s'han anat separant.